Hi. Hola. Hola. Good morning. Bon dia. Bon dia. Good afternoon. Bona tarda. Bona tarda. Good evening. Bon vespre. Bon vespre. How are you? Com esteu? Com esteu? How are you? Com estàs? Com estàs? What's up? Com va? Com va? I'm fine, thank you. Bé, gràcies. Bé, gràcies. And you? I vostè? I vostè? And you? I tu? I tu? Good. Bé. Bé. Coffee. Cafè. Cafè. Milk. Llet. Llet. Des de juny. Des de juny. Lunch. Dinar. Dinar. Dinner. Sopar. Sopar. Bread. Pa. Pa. Cheese. Formatge. Formatge. Chicken. Pollastre. Pollastre. Eggs. Ous. Ous. Fish. Peix. Peix. Food. Menjar. Menjar. Fruit. Fruita. Fruita. Meat. Carn. Carn. Sandwich. Entrepà. Entrepà. Sugar. Sucre. Sucre. Tea. Té. Té. Tomatoes. Tomàquets. Tomàquets. Vegetables. Verdures. Verdures. Tip. Aigua. Aigua. This fruit is delicious. Aquesta fruita és deliciosa. Aquesta fruita és deliciosa. I like cheese. M'agrada el formatge. M'agrada el formatge. Belt. Cinturó. Cinturó. Clothes.
Roba. Roba. Coat. Abric. Abric. Dress. Vestit. Vestit. Glasses. Ulleres. Ulleres. Gloves. Guants. Guants. Hat. Barret. Barret. Jacket. Jaqueta. Jaqueta. Pants. Pantalons. Pantalons. Ring. Anell. Anell. Shirt. Camisa. Camisa. Shoes. Sabates. Sabates. Socks. Mitjons. Mitjons. Suit. Vestit. Vestit. Sweater. Jersey. Jersey. Tie. Corbata. Corbata. Umbrella. Paraigües. Paraigües. Underwear. Roba interior. Roba interior. Wallet. Cartera. Cartera. Watch. Rellotge. Rellotge. Do you like my dress? T'agrada el meu vestit? T'agrada el meu vestit? These shoes are small. Aquestes sabates són petites. Aquestes sabates són petites. Book. Llibre. Llibre. Books. Llibres. Llibres. Chair. Cadira. Cadira. Desk. Escriptori. Escriptori. Dictionary. Diccionari. Diccionari. Languages. Idiomas. Idiomas. Library. Biblioteca. Biblioteca. Laptop. Portátil. Portátil. Page. Página. Página. Paper. Papel. Papel. Pen. Ploma. Ploma. Pencil. Llapis.
Lápiz. Question. Pregunta. Pregunta. School. Escola. Escola. Student. Estudiant. Estudiant. Teacher. Mestra. Mestra. University. Com es diu aquest llibre? Com es diu aquest llibre? What's the name of that book? Com es diu aquest llibre? Com es diu aquest llibre? I have a question. Tinc una pregunta. Tinc una pregunta. Back. Esquena. Esquena. Chest. Pit. Pit. Ear. Orella. Orella. Eye. Ui. Ui. Face. Cara. Cara. Feet. Peus. Peus. Fingers. Dits. Dits. Hair. Cabells. Cabells. Hand. Ma. Ma. Head. Cap. Cap. Heart. Cor. Cor. Leg. Cor. Cor. Leg. Cama. Cama. Neck. Coll. Coll. Nose. Nas. Nas. Teeth. Dents. Dents. Tongue. Llengua. Llengua. I smell with my nose. Oloro amb el nas. Oloro amb el nas. She has beautiful eyes. Ella té uns ulls preciosos. Ella té uns ulls preciosos. Airplane. Avió. Avió. Airport. Aeroport. Aeroport. Bus. Autobús. Autobús. Bus station. Estació d'autobusos. Estació d'autobusos. Car. Cotxe. Cotxe. Flight. Vol. Vol.
Help desk. Taulell d'informació. Taulell d'informació. Hotel. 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 Passport. Passaport. Passaport. Taxi. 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 Ticket. Billet. Billet. Tourism. Turisme. Turisme. Train. Tren. Tren. Train station. Estació de tren. Estació de tren. By train. Amb tren. Amb tren. By car. Amb cotxe. Amb cotxe. By bus. Amb autobús. Amb autobús. By taxi. Amb taxi. Amb taxi. By airplane. Amb avió. Amb avió. Do you accept credit cards? Accepteu targetes de crèdit? Accepteu targetes de crèdit? How much will it cost? Quant val això? Quant val això? I have a reservation. Només estic mirant. Només estic mirant. I'd like to rent a car. Només en efectiu, per favor. Només en efectiu, per favor. I'm here on business. Això és molt car. Això és molt car. On vacation. Parles anglès? Parles anglès? Can you take less? Do you accept credit cards? How much is this? I'm just looking. Only cash, please. Do you speak English? Just a little. Una mica. Una mica. What's your name? Com et dius? Com et dius? My name is. Em dic John Doe. Em dic John Doe. Mr. Mrs. Miss. Senyor, senyora, senyoreta. Senyor, senyora, senyoreta. Nice to meet you. Encantat de conèixer-te
o encantada de conèixer-te. Encantat de conèixer-te o encantada de conèixer-te. You're very kind. Ets molt amable. Ets molt amable. Where are you from? D'on ets? D'on ets? I'm from the US. Soc dels Estats Units. Soc dels Estats Units. I'm American. Soc americà. Soc americà. Where do you live? On vius? On vius? I live in the US. Visc als Estats Units. Visc als Estats Units. Do you like it here? T'agrada ser aquí? T'agrada ser aquí? How old are you? Quants anys tens? Quants anys tens? I'm... Tinc 20-30 anys. Tinc 20-30 anys. Are you married? Estàs casat? Estàs casat? Do you have children? Tens fills? Tens fills? I have to go. He de marxar. He de marxar. I will be right back. Ara torno. Ara torno. Baby. Nadó. Nadó. Boy. Nen. Nen. Brother. Germà. Germà. Child. Nena. Nena. Child. Nen. Nen. Cousin. Cosina. Cosina. Cousin. Cosí. Cosí. Daughter. Filla. Filla. Father. Pare. Pare. Girl. Noia. Noia. Grandfather. Avi. Avi. Grandmother. Avia. Avia. Husband. Marit. Marit. Man. Home. Home. Mother. Mare. Mare. People. Persones. Persones. Sister. Germana. Germana. Son.
Fill. Fill. Wife. Muller. Muller. Woman. Dona. Dona. How old is your sister? Quina edat té la teva germana? Quina edat té la teva germana? What's your brother called? Com es diu el teu germà? Com es diu el teu germà? Actor. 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 Actress. Actriu. Actriu. Artist. Artista. Artista. Businessman. Home de negocis. Home de negocis. Doctor. Metge. Metge. Nurse. Infermer. Infermer. Policeman. Policia. Policia. Singer. Cantant. Cantant. Student. Estudiant. Estudiant. Teacher. Mestre. Mestre. Translator. Traductor. Traductor. He is a policeman. Ell és policia. Ell és policia. I'm an artist. Sóc artista. Sóc artista. I'm looking for a job. Estic buscant feina. Estic buscant feina. Days. Dies. Dies. Monday. Dilluns. Dilluns. Tuesday. Dimarts. Dimarts. Wednesday. Dimecres. Dimecres. Thursday. Dijous. Dijous. Friday. Divendres. Divendres. Saturday. Dissabte. Dissabte. Sunday. Diumenge. Diumenge. January. Gener. Gener. February. Febrer. Febrer. March. Març. Març. April. Abril. Abril. May. Maig. Maig.
June. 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 July. Juliol. Juliol. August. Agost. Agost. September. Setembre. Setembre. October. Octubre. Octubre. November. Novembre. Novembre. December. Desembre. Desembre. Autumn. Tardor. Tardor. Winter. Hivern. Hivern. Spring. Primavera. Primavera. Summer. Estiu. Estiu. Time. Temps. Temps. Hour. Hora. Hora. Minute. Minut. Minut. Second. Segon. Segon. I was born in July. Vaig néixer al juliol. Vaig néixer al juliol. I will visit you in August. Et visitaré a l'agost. Et visitaré a l'agost. Cold. Fred. Fred. Hot. Calent. Calent. Rain. Pluja. Pluja. Snow. Neu. Neu. Spring. Primavera. Primavera. Summer. Estiu. Estiu. Sun. Sol. Sol. Sunny. Assolellat. Assolellat. Warm. Calor. Calor. Wind. Vent. Vent. Windy. Ventós. Ventós. Winter. Hivern. Hivern. It is raining. Està plovent. Està plovent. It is sunny. Fa sol. Fa sol. It is windy. Fa vent. Fa vent. It's cold. Fa fred.
Fa fred. It's hot. Fa calor. Fa calor. Bed. Llit. Llit. Bedroom. Dormitori. Dormitori. Computer. Ordinador. Ordinador. Door. Porta. Porta. Furniture. Mobles. Mobles. House. Casa. Casa. Kitchen. Cuina. Cuina. Refrigerator. Frigorífic. Frigorífic. Room. Habitació. Habitació. Television. Televisió. Televisió. Toilet. Bany. Bany. Window. Finestra. Finestra. Can you open the window? Pots obrir la finestra? Pots obrir la finestra? I need to use the computer. Tinc que utilitzar l'ordinador. Tinc que utilitzar l'ordinador. Arabic. Àrab. Àrab. Moroccan. Marroquí. Marroquí. Morocco. Marroc. Marroc. Chinese. Xinès. Xinès. Chinese. Xinès. Xinès. China. Xina. Xina. English. Anglès. Anglès. British. Britànic. Britànic. Britain. Regne Unit. Regne Unit. American. Americà. Americà. America. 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 French. Francès. Francès. French. Francès. Francès. France. França. França. Italian. Italià. Italià. Italian. Italià. Italià. Italy. Itàlia. Itàlia.
Japanese. Japonés. Japonés. Japanese. Japonés. Japonés. Japan. Japón. Japón. Russia. Rus. Rus. Russian. Rus. Rus. Russia. Rusia. Rusia. Spanish. Español. Español. Spanish. Español. Español. Spain. España. España. I don't speak Korean. No parlo coreà. No parlo coreà. I speak Italian. Jo parlo italià. Jo parlo italià. I want to go to Germany. Vull anar a Alemanya. Vull anar a Alemanya. I was born in Italy. Jo vaig néixer a Itàlia. Jo vaig néixer a Itàlia. I love French cheese. M'encanta el formatge francès. M'encanta el formatge francès. I'm Italian. Soc italià. Soc italià. Black. Negre. Negre. Blue. Blau. Blau. Brown. Marró. Marró. Colors. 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 Green. Verd. Verd. Orange. Taronja. Taronja. Red. Vermell. Vermell. White. Blanc. Blanc. Yellow. Groc. Groc. I have black hair. Tinc els cabells negres. Tinc els cabells negres. Your cat is white. El teu gat és blanc. El teu gat és blanc. Far. Lluny. Lluny. Here. Aquí. Aquí. Left. Esquerra. Esquerra. Right. Dreta. Dreta. Near. Prop de. Prop de.
straight. Recta. Recta. There. Allá. Allá. Can I help you? Et puc ajudar. Et puc ajudar. Can you help me? Em pot ajudar. Em pot ajudar. Can you show me? Podria indicar-me. Podria indicar-me. Come with me. Vingui amb mi. Vingui amb mi. I'm lost. Estic perdut. Estic perduda. Estic perdut. Estic perduda. I'm not from here. No soc d'aquí. No soc d'aquí. Turn left. Giri a l'esquerra. Giri a l'esquerra. Turn right. Giri a la dreta. Giri a la dreta. Menu. Carta. Carta. Spoon. Cullera. Cullera. Knife. Ganivet. Ganivet. Fork. Forquilla. Forquilla. Plate. Plat. Plat. Table. Taula. Taula. Salad. Amanida. Amanida. A cup of. Una tassa de. Una tassa de. A glass of. Un tassó de. Un tassó de. Salt. Sal. Sal. I'm vegetarian. Soc vegetarià. Soc vegetarià. It is very delicious. Està deliciós. Està deliciós. May we have the check, please? Ens pot portar el compte, si us plau? Ens pot portar el compte, si us plau? The bill, please. El compte, si us plau. El compte, si us plau. Waiter, waitress. Cambrer, cambrera. Cambrer, cambrera. What do you recommend? Què em recomana? Què em recomana? What's the name of this dish? Com es diu aquest plat? Com es diu aquest plat? No problem. Cap problema. Cap problema. Accident. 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 Ambulance. Ambulància. Ambulància. Doctor.
Metge. Metge. Headache. Mal de cap. Mal de cap. Heart attack. Atac de cor. Atac de cor. Help me. Ajudeu-me. Ajudeu-me. Hospital. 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 Medicines. Medicaments. Medicaments. Pharmacy. Farmàcia. Farmàcia. Poison. Verí. Verí. Police. Policia. Policia. Stomach ache. Mal de panxa. Mal de panxa. Are you okay? Estàs bé? Estàs bé? Call a doctor. Truca al metge. Truca al metge. Call the ambulance. Truca una ambulància. Truca una ambulància. Call the police. Truca la policia. Truca la policia. Calm down. Tranquilitza't. Tranquilitza't. I feel sick. Estic marejat. Estic marejada. Estic marejat. Estic marejada. It hurts here. Em fa mal aquí. Em fa mal aquí. It's urgent. És una urgència. És una urgència. Stop. Para. Para. Thief. Lladre. Lladre. Animal. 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 Cat. Gat. Gat. Dog. Gos. Gos. Horse. Cavall. Cavall. Do you have any animals? Tens animals? Tens animals? I have a dog. Tinc un gos. Tinc un gos. My French is bad. El meu francès és dolent. El meu francès és dolent. I need to practice my French. Necessito practicar el meu francès. Necessito practicar el meu francès. Would you like to go for a walk? Vols venir a caminar? Vols venir a caminar? Can I have your phone number? Em dones el teu número de telèfon? Em dones el teu número de telèfon? Can I have your email?
Em dones la teva adreça electrònica? Em dones la teva adreça electrònica? Are you married? Estàs casat? Estàs casada? Estàs casat? Estàs casada? I'm single. Estic solter. Estic soltera. Estic solter. Estic soltera. Are you free tomorrow evening? Estàs lliure demà al vespre? Estàs lliure demà al vespre? I would like to invite you for dinner. M'agradaria convidar-te per anar a sopar. M'agradaria convidar-te per anar a sopar. Where do you live? On vius? On vius? Do you like it? T'agrada? T'agrada? Realment m'agrada. Realment m'agrada. I love you. T'estimo. T'estimo. Would you marry me? Et casaries amb mi? Et casaries amb mi? Small. Petit. Petit. Big. Gran. Gran. Tall. Alt. Alt. Short. Curt. Curt. Cheap. Barat. Barat. Expensive. Car. Car. Good. Bé. Bé. Bad. No gaire bé. No gaire bé. Wrong. Equivocat. Equivocat. Correcte. Correcte. New. Nou. Nou. Old. Vell. Vell. Young. Jove. Jove. Old. Gran, major. Gran, major. Difficult. Difícil. Difícil. Easy. Fàcil. Fàcil. This is too expensive. Això és massa car. Això és massa car. Am I right or wrong? Tinc raó o no? Tinc raó o no? Here. Aquí. Aquí. There. Allà. Allà. Quickly. Ràpidament. Ràpidament. Really?
Realment. Realment. Slowly. A poc a poc. A poc a poc. Always. Sempre. Sempre. Never. Mai. Mai. Sometimes. De vegades. De vegades. Next week. La setmana vinent. La setmana vinent. Now. Ara. Ara. Soon. Aviat. Aviat. Today. Avui. Avui. Tomorrow. Demà. Demà. Tonight. Aquesta nit. Aquesta nit. Yesterday. Ahir. Ahir. Do you like it here? T'agrada ser aquí? T'agrada ser aquí? See you later. Fins ara. Fins ara. Thank you very much. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Woman. Dona. Dona. Women. Dones. Dones. Man. Home. Home. Men. Homes. Homes. Boy. Nen. Nen. Boys. Nens. Nens. Girl. Noia. Noia. Girls. Noies. Noies. Country. País. País. Countries. Països. Països. We speak two languages. Parlem dos idiomes. Parlem dos idiomes. He has two sisters. Ell en té dues germanes. Ell en té dues germanes. Cat. Gat. Gat. Dog. Gos. Gos. Woman. Dona. Dona. Women. Dones. Dones. Mother. Mare. Mare. Sister. Germana.
Germana. I have a dog. Tinc un gos. Tinc un gos. I speak Italian. Jo parlo italià. Jo parlo italià. I don't know. No ho sé. No ho sé. I don't understand. No entenc. No entenc. Can you repeat? Pots repetir-ho? Pots repetir-ho? Can you speak slowly? Pots parlar a poc a poc? Pots parlar a poc a poc? Did you understand what I said? Vas entendre el que vaig dir? Vas entendre el que vaig dir? What does that word mean in English? Què vol dir aquesta paraula en anglès? Què vol dir aquesta paraula en anglès? What is this? Què és això? Què és això? What is this called? Com es diu? Com es diu? Write it down, please. Anota-ho, sisplau. Anota-ho, sisplau. In front of. Davant. Davant. Behind. Darrere de. Darrere de. Before. Abans. Abans. After. Després de. Després de. Inside. Dins, dintre. Dins, dintre. With. Amb. Amb. Without. Sense. Sense. Outside. Fora. Fora. On top of. A sobre de. A sobre de. Under. Sota. Sota. And. I. I. Between. Entra. Entra. But. Però. Però. For. Per. Per. From. De. De. In. A. N. A. N. Near. A prop. A prop. Or. O. O. Can I practice Italian with you? Puc practicar l'italià amb tu? Puc practicar l'italià amb tu? I speak French, but with an accent.
Parlo francès, però amb accent. Parlo francès, però amb accent. Boy. Nen. Nen. Girl. Noia. Noia. Man. Home. Home. Woman. Dona. Dona. Father. Pare. Pare. Mother. Mare. Mare. Brother. Germà. Germà. Sister. Germana. Germana. Cat. Gat. Gat. Cat. Gata. Gata. He is tall. Es alt. Es alt. She is tall. Es alta. Es alta. He is a short man. Es baixet. Es baixet. She is a short woman. Es baixeta. Es baixeta. One. U. U. Two. Dos. Dos. Three. Tres. Tres. Four. Cuatro. Cuatro. Five. Cinco. Cinco. Six. Seis. Seis. Seven. Set. Set. Eight. Vuit. Vuit. Nine. No. No. Ten. Deu. Deu. I. Jo. Jo. You. You. Tu, vostè, vosaltres. You, tu, vostè, vosaltres. He. Ell. Ell. She. Ella. Ella. We. Nosaltres. Nosaltres. You. Vosaltres. Vosaltres. They. Ells. Ells. I love you. T'estimo. T'estimo.
Me. You. Tú, vostè, vosaltres. Tú, vostè, vosaltres. Him. Ell. Ell. Her. Ella. Ella. Us. Nosaltres. Nosaltres. You. Vosaltres. Vosaltres. Them. Ells. Ells. Give me your phone number. Dóna'm el teu telèfon. Dóna'm el teu telèfon. I can give you my email. Et puc donar la meva adreça electrònica. Et puc donar la meva adreça electrònica. My. El meu, la meva. Els meus, les meves. El meu, la meva. Els meus, les meves. Your. El teu, la teva. Els teus, les teves. El teu, la teva. Els teus, les teves. His. Els seus, les seves. El seu, la seva. Els seus, les seves. El seu, la seva. Her. El seu, la seva. Els seus, les seves. El seu, la seva. Els seus, les seves. Our. El nostre, els nostres. La nostra, les nostres. El nostre, els nostres. La nostra, les nostres. Your. Els vostres. Els vostres. There. El seu, la seva. Els seus, les seves. El seu, la seva. Els seus, les seves. His email is. El seu correu electrònic és. El seu correu electrònic és. My phone number is. El meu número de telèfon és. El meu número de telèfon és. How? Com? Com? What? Què? Què? When? Quan? Quan? Where? On? On? Who? Qui? Qui? Why? Per què? Per què? Can I help you? Et puc ajudar? Et puc ajudar? Can you help me? Em pot ajudar? Em pot ajudar? Do you speak English? Parles anglès? Parles anglès? How much is this?
Quant val això? Quant val això? What is your name? Com et dius? Com et dius? What time is it? Quina hora és? Quina hora és? When can we meet? Quan ens podem veure? Quan ens podem veure? Where do you live? On vius? On vius? Who is knocking at the door? Qui està picant a la porta? Qui està picant a la porta? Why is it expensive? Perquè és car. Perquè és car. No. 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 Nothing. Res. Res. Not yet. Encara no. Encara no. No one. Ningú. Ningú. No longer. Ja no. Ja no. Never. Mai. Mai. Cannot. No pot. No pot. Should not. No hauria de. No hauria de. Don't worry. No et preocupis. No et preocupis. I cannot remember the word. No me'n recordo de la paraula. No me'n recordo de la paraula. I do not speak Japanese. No parlo japonès. No parlo japonès. I don't know. No ho sé. No ho sé. I'm not fluent in Italian yet. No parlo l'italià amb fluïdesa. No parlo l'italià amb fluïdesa. No one here speaks Greek. Ningú aquí no parla grec. Ningú aquí no parla grec. No problem. Cap problema. Cap problema. Go. Ves. Ves. Stop. Para. Para. Don't go. No te'n vagis. No te'n vagis. Stay. Queda't. Queda't. Come here. Vine aquí. Vine aquí. Be quiet. Estigues callat. Estigues callat. Go straight. Vagi recte. Vagi recte. Wait. Espera. Espera. Let's go. Anem.
Anem. Sit down. Seu. Seu. Good. Bo. Bo. Better. Millor. Millor. Best. El millor. El millor. Bad. Dolent. Dolent. Pitjor. Pitjor. Worst. El pitjor. El pitjor. Taller. Més alt o més alta? Més alt o més alta? Shorter. Més baix, més baixa. Més baix, més baixa. Younger. Més petit, més petita. Més petit, més petita. Older. Més gran. Més gran. As tall as. Tan alt com, tan alta com. Tan alt com, tan alta com. Taller than. Més alta que, més alt que. Més alta que, més alt que. Shorter than. Més baix que, més baixa que. Més baix que, més baixa que. More beautiful. Més bonic, més bonica. Més bonic, més bonica. Less beautiful. Menys bonic, menys bonica. Menys bonic, menys bonica. Most beautiful. El més bonic, la més bonica. El més bonic, la més bonica. Happy. Content. Content. Happier. Més content. Més content. Happiest. El més feliç. El més feliç. You are happy. Estàs content. Estàs contenta. Estàs content. Estàs contenta. You are as happy as Maya. Estàs igual de content que la Maya. Estàs igual de contenta que la Maya. Estàs igual de content que la Maya. Estàs igual de contenta que la Maya. You are happier than Maya. Ets més feliç que la Maya. Ets més feliç que la Maya. You are the happiest. Ets el més content. Ets la més contenta. Ets el més content. Ets la més contenta. A French teacher is here. Un professor de francès és aquí. Un professor de francès és aquí. The French teacher is here. El professor de francès és aquí. El professor de francès és aquí.
Some languages are hard. Alguns idiomes són difícils. Alguns idiomes són difícils. Many languages are easy. Molts idiomes són fàcils. Molts idiomes són fàcils. The student speaks Korean. L'alumne parla coreà. L'estudiant parla coreà. L'alumne parla coreà. L'estudiant parla coreà. A student speaks Korean. Un alumne parla coreà. Un estudiant parla coreà. Un alumne parla coreà. Un estudiant parla coreà. Some students speak Korean. Alguns alumnes parlen coreà. Alguns estudiants parlen coreà. Alguns alumnes parlen coreà. Alguns estudiants parlen coreà. To drive. Conduir. Conduir. To give. Donar. Donar. To have. Tenir. Tenir. To know. Saber. Saber. To understand. Comprendre. Comprendre. To work. Treballar. Treballar. To write. Escriure. Escriure. He understands me. Ell m'entén, m'entén. Ell m'entén, m'entén. He understood me. Ell em va entendre. Ell em va entendre. He will understand me. M'entendrà. M'entendrà. I see you. Et veig. Et veig. He reads a book. Llegeix un llibre. Llegeix un llibre. He understands me. M'entén. M'entén. She has a cat. Ella en té un gat. Ella en té un gat. She knows my friend. Ella coneix el meu amic. Ella coneix el meu amic. We want to learn. Volem aprendre. Volem aprendre. We think Spanish is easy. Creiem que el castellà és fàcil. Creiem que el castellà és fàcil. They drive a car. Condueixen un cotxe. Condueixen un cotxe. They smile. Somriuen. Somriuen. I saw you. Et vaig veure. Et vaig veure. I wrote with a pen. Vaig escriure amb bolígraf. Vaig escriure amb ploma. Vaig escriure amb bolígraf. Vaig escriure amb ploma. You loved apples.
T'agradaven molt les pomes. T'agradaven molt les pomes. You played tennis. Vas jugar a tennis. Vas jugar a tennis. He understood me. Ell em va entendre. Ell em va entendre. She had a cat. Ell en tenia un gat. Ell en tenia un gat. She knew my friend. Ella en coneixia el meu amic. Ella en coneixia el meu amic. We wanted to learn. Ells volien aprendre. Elles volien aprendre. Ells volien aprendre. Elles volien aprendre. They smiled. Van somriure. Van somriure. I will write with a pen. Escriuré amb ploma. Escriuré amb estilogràfica. Escriuré amb ploma. Escriuré amb estilogràfica. You will love apples. T'agradaran les pomes. T'agradaran les pomes. He will read a book. Llegirà un llibre. Llegirà un llibre. He will understand me. M'entendrà. M'entendrà. We will think about you. Pensarem en tu. Pensarem en tu. Good luck. Bona sort. Bona sort. Happy birthday. Feliç aniversari. Feliç aniversari. Happy New Year. Bon any nou. Bon any nou. Merry Christmas. Bon Nadal. Bon Nadal.